L'1 de novembre és Tots Sants, dia dels difunts. Aquesta data els cementiris s'omplen de gent que vol recordar els seus familiars desapareguts. Al voltant de les defuncions s'aixeca una gran indústria que s'ha d'anar adaptant a la realitat de la societat. Quant costa un funeral? Quins són els serveis que ofereixen els tanatoris? El negoci de la mort a Reporters. Un crochet és una gúbia o ganxo, també es coneix, i és precisament per poder aflorar els vasos arterials a l'exterior i poder-los injectar. Sí, s'ha donat el cas de peces musicals com el Barça, per l'himne del Barça, ha sonat més d'una vegada. Més d'una vegada ha sonat a les nostres instal·lacions, sí. Un enterrament amb serveis bàsics estaríem parlant entre els 1.500 euros, 2.000 euros. Tot allò relacionat amb la mort ens fa molt de respecte. Al voltant del negoci dels difunts s'hi crea un gran tabú. Per això, l'equip de Reporters ha decidit visitar dos dels tanatoris de Barcelona, un de municipal i un altre, l'únic privat de la ciutat. Aquest és el tanatori de Sant Gervasi, que pertany a Serveis Funeraris de Barcelona. És una empresa pública perquè el 51% del capital és de l'Ajuntament de Barcelona. Sí, s'ofereixen serveis similars al que podem oferir als altres tres tanatoris de serveis funeraris. Aquí és un tanatori, diguéssim, una mica especial, en el sentit que va ser el primer tanatori en el que es van incorporar una sèrie de nous serveis relacionats amb noves tecnologies que, diguéssim, va fer una mica de prova a veure com funcionava i a partir d'aquí hem estès aquests mateixos serveis a la resta dels tanatoris que té la companyia. Més enllà del servei de floristeria al mateix tanatori, aquesta funerària posa a disposició de la família l'enregistrament del funeral, un projecte que pretén que l'acte de comiat del difunt es pugui seguir a través d'internet per a aquells familiars llunyans que no puguin assistir a la cerimònia. Va ser, com he comentat abans, és l'inici de l'aplicació de noves tecnologies en el sector funerari. Per exemple, disposem de diverses càmeres distribuïdes per l'oratori i és un servei que oferim a les famílies que és la possibilitat de gravar la cerimònia. Es grava la cerimònia i se l'ofereix a la família en DVD per si aquesta cerimònia la vol enviar a algun familiar que no ha pogut assistir físicament a la cerimònia. Però aquí també hi ha una part reservada, on el públic en general no té accés. Tot i això, l'equip de Reporters ha tingut l'oportunitat d'accedir a una d'aquestes zones. El Departament de Tanatopràxia és una de les zones que desperten més curiositat. Aquí disposa de diverses eines. Si ens pots explicar una miqueta per sobre per què serveixen? Hi ha molts tipus d'eines que tenim i aquestes, per exemple, són hemostàtiques, serveixen perquè s'aguantin les cànules dins dels vasos arterials. Aquí tenim una altra clàssica nostra molt bàsica que és un crochet, és una gúbia o ganxo, també es coneix, i és precisament per poder aflorar els vasos arterials a l'exterior i poder-los injectar. No només en els tanatoris s'ofereixen aquests serveis bàsics per a qualsevol difunt. La música també és una part molt important en les cerimònies de comiat d'una persona. Els músics ofereixen un gran repertori, entre els quals hi ha l'himne del Barça, una de les cançons que s'han escoltat més d'una vegada en un funeral. Fins i tot, una cançó de heavy metal ha ambientat un acte. Sí, s'ha donat el cas de peces musicals com el Barça, per l'himne del Barça, ha sonat més d'una vegada. Més d'una vegada ha sonat a les nostres instal·lacions, sí. Hi ha altres peces, peces de jazz, peces de música heavy metal, també ha sonat alguna vegada. Vull dir, nosaltres, en definitiva, el que fem, els Serveis Funeraris de Barcelona, el que intenta sempre és donar satisfacció en aquests últims moments d'una persona. Però abans de marxar al tanatori vam poder parlar amb el Fernando Sánchez, cap de màrqueting de Serveis Funeraris de Barcelona. Fa poc més de 5 mesos que va arribar a aquest lloc, però porta molt de temps en el negoci dels difunts. El dol és un procés natural que no s'ha d'evitar, però s'ha de portar de la millor manera. De vegades el dol depèn de la circumstància de la vida en la que t'agafa. Pot tenir una conseqüència més important, es pot complicar o fins i tot podria arribar a ser un dol patològic que necessitaria tractament psicològic. Després de visitar el tanatori de Sant Gervasi, tot l'equip de Reporters ens vam traslladar al tanatori de la Ronda de Dalt, l'única empresa funerària que té el 5% de capital privat. Tot això per intentar donar el màxim confort a la família i als amics dels difunts en aquests durs moments. Llavors aquí podem anar al servei que serien més d'un preu més alt,
a serveis que són més senzills, però sempre de molt bona qualitat, que garanteixen totes les necessitats sanitàries que exigeix la normativa. Aquests fèretres tenen normalment dues mides, seria metro 80 i 2 metres, perdona, metro 85 i 2 metres, i a partir d'aquí sí que hi ha mides especials per persones que tenen un sobrepès o persones que siguin més altes, no? En Josep fa molt de temps que es dedica a aquesta professió. Ell mateix ens va explicar els motius pels quals va entrar a formar part d'aquesta empresa, que ja té més de 300 anys. La meva entrada a l'empresa va ser una mica forçada per la meva tradició familiar, no? La nostra família presta serveis funeraris des de fa molts anys, fa més de 300 anys a l'Hospitalet, i per tradició familiar, quan jo vaig acabar els meus estudis a la universitat, doncs vaig veure que m'agradava aquest sector, que tenia vocació per atendre les famílies, per gestionar serveis funeraris, i he anat seguint una carrera dintre d'aquest mateix sector, doncs amb diferents càrrecs de responsabilitat fins al dia d'avui. A Serveis Funeraris Integrals també s'encarreguen de fer tots els tràmits legals quan es mor una família. Un d'aquests tràmits, potser un dels més íntims i personals, és la selecció del taüt on s'exposarà el difunt. Una vegada ja estem planificant tot el que serà la vetlla i la posterior cerimònia, doncs tria quin és el fèretre que li agrada més o s'adapta més als gustos que té la família. L'oratori també és una part ben important dels tanatoris. Com sempre, s'adapten a totes les necessitats i creences del difunt. Fem tipus de cerimònies religioses, catòliques, però després també fem cerimònies laiques on es llegeixen lectures, on es fa participant a la família, que també creiem que això és un element preventiu per després poder afrontar millor el dol. A nivell pràctic, el preu d'un funeral amb tots els serveis bàsics, que inclou taüt, sala de vetlla, cerimònia i enterrament, varia substancialment, ja sigui en el tanatori municipal com en el privat. Estem parlant de quants diners pot ser un enterrament amb tots els serveis bàsics? Un enterrament amb serveis bàsics estaríem parlant entre els 1.500 euros, 2.000 euros, i a partir d'aquí pots arribar a afegir tota una sèrie de serveis i complements fins a arribar a la xifra que realment tu vulguis. Quan costaria exactament, més o menys amb els serveis bàsics, el seu enterrament? Nosaltres estem parlant d'un preu mig d'entre 2.800 i 3.000 euros, i això és indiferent de si la família té pòlisses d'assegurances o no. Nosaltres atenem a qualsevol tipus de companyia asseguradora, i després també familiars que no han optat per aquesta opció, ens adaptem al pressupost que la família desitja. I aquest preu és saber amb els altres tanatoris que són municipals, és una miqueta més car? No, això és un preu mig que les companyies asseguradores d'alguna forma marquen, perquè hem de pensar que el 60% de les defuncions en una localitat com Barcelona doncs tenen aquest tipus d'asseguradora. Llavors és un preu que ja ve marcat una mica per els capitals que tenen aquestes companyies. Hi hagi crisi econòmica o no, les persones neixen i moren. Un negoci dels més antics del món, els de les funeràries, que hem intentat conèixer a través de reporters.